Celeritas en el tejado. ¡Bravo! A ver, ¿dónde está el parking para aparcar el Mercedes? Parking a la derecha. Bueno, el primer que hem de dir és gràcies a tothom, als que han vingut i als que no, amics i familiars, però molt especialment als nostres pares per tota l'ajut que ens han donat i per la paciència que hem tingut en aguantar-nos tots aquests anys. Gràcies també a aquest matí que ens ha permès reunir-nos en aquest pla tan maco i tan nostre. Gràcies també que hem pogut estar tots i alguns que potser falten. 8 anys han passat des d'aquell dia de Carnaval de Venècia on ens vam conèixer. Des de llavors ens ha passat de tot. Hem rigut, hem plorat, ens hem enfadat, però sobretot ens hem estimat. En aquest temps hem guanyat molts amics. Amb alguns ens hem perdut la pista, però cap d'ells ha desaparegut del nostre record. Hem viatjat, algun dels més viatges molt bojos, com el primer amb un 850 cap a Granada, o el darrer més divertit amb un tàndem inseparable que es feia pedalejar d'hora. Tant ens va agradar que ens ha acompanyat fins a aquest dia tan senyalat. Aquest viatge que encetem ara és el més seriós, però esperem que sigui el més maco de tots. I en senyal del nostre amor ens fem aquests presents. A ver qué se vea. Levanta la cabeza, que se vea. Que se vea. Que se vea. Que se os vea la cara, que no se ve. Pa acá. Juan Carlos, que no se ve la cara. I ara, gràcies a tothom i sobretot m'agradaria que féssim tots un brindi amb cava per aquest moment. Bravo! El beso, el beso! La paloma. El arroz no podemos cogerlo, ¿eh? Vamos, vinga, que comenci la vacaina ja.